la meva pantalla. Sí, perfecte. Molt bé, doncs bueno, el que intentaré presentar-vos és una temàtica que evidentment està molt de moda, que és la integració de bateries a la xarxa, però intentarem, o nosaltres intentem des del CITSE anar una mica més enllà i no pensar només en aquestes bateries, amb l'energia que puguin emmagatzemar o repartir, sinó també en les oportunitats que puguin haver-hi darrere d'això. No? Un dels aspectes fonamentals és dir, bueno, si poso una bateria que costa uns diners, doncs qui me la pot pagar? Perquè finalment és un servei que algú ha d'assumir el cost, i si n'hi ha algun benefici, doncs molt millor, perquè sigui realment viable econòmicament. Tècnicament ho és, la tecnologia està aquí i no, per tant, és viable tècnicament. La cosa està en que econòmicament doncs, poder donar el màxim de serveis possibles. Evidentment, hi ha moltes traves legals en tot això, però bueno, en qualsevol cas, les traves legals doncs, es tracta de superar-les i ja està. D'acord? Llavors, aquí intentaré resumir-vos una mica experiències nostres o que hem viscut al nostre voltant en aquest sentit de coses que es poden fer amb bateries, i no només amb bateries estacionàries, diguem, sinó també en una mica comentarem nosaltres els vehicles elèctrics que són bateries amb rodes, que ara estan aquí i després estaran allà, però que mentre estan, evidentment, aturats en algun aparcament, doncs podem fer servir aquestes bateries amb rodes per oferir serveis per millorar la integració de les energies renovables i per millorar la xarxa elèctrica també. Primer de tot, també m'agradaria tenir l'oportunitat doncs, de presentar una mica el CITSE, de què som i què fem. Nosaltres som un centre de recerca i innovació tecnològica de la Universitat Politècnica de Catalunya, que el que ens dediquem doncs, és a transferir tecnologia a la societat, ja sigui a base de projectes de recerca i desenvolupament, i també en base a la formació específica que podem oferir en els nostres àmbits de coneixement. Nosaltres treballem bàsicament dues àrees. La primera que vam començar doncs, fa ja 20 anys, que la vam anomenar o s'anomena la mecatrònica, que és fer les màquines intel·ligents. I després ens vam adonar doncs, que l'energia també mereixia ser intel·ligent. No? Passàvem d'un doncs, paradigma de grans centrals generadors i a uns punts de consum, una estructura molt, molt clara i lineal de la xarxa, a tenir doncs, energia distribuïda per tot el territori. Per tant, aquesta energia calia també gestionar-la intel·ligentment. I vam veure que la tecnologia comuna que ens permetia fer això era la que nosaltres dominàvem perfectament, que és l'electrònica de potència, el control digital i les comunicacions. No? És la tecnologia comuna que ens permet doncs, controlar les màquines i fer-les intel·ligents i també controlar l'energia i fer-la intel·ligent. Nosaltres treballem amb l'electrònica de potència des de fa més de 20 anys i la intentem aplicar allà on hi hagi energia elèctrica, i on no hi ha energia elèctrica, doncs, evidentment, intentem posar energia elèctrica i, evidentment, poder-la controlar mitjançant l'electrònica de potència i el control digital. Això, evidentment, forma part del que és l'Internet of Things, no? Aquests equips d'electrònica de potència doncs, estaran connectats a internet i, per tant, ens donaran una plataforma per gestionar d'una forma descentralitzada, distribuïda, democràtica, aquesta energia. Nosaltres ens agrada dir doncs, que partim d'idees i acabem fent prototipos. No? En molts dels nostres projectes doncs, acabem construint coses que s'instal·len a la xarxa elèctrica o en diferents punts de les instal·lacions. D'acord? En tots els àmbits, des de la generació, transport, distribució i l'ús de l'energia elèctrica. El CITSEA es crea l'any 2001 de la mà d'Acció, aquella època era el CIDEM. Formem part de la xarxa Tecnio també des de la seva creació l'any 2006, si no recordo malament. I també estem considerats doncs, per l'Agència d'Ajuts Universitaris, per la part, diguem, Universitats de la Generalitat de Catalunya, també com a centre de recerca consolidat. Actualment el formem 11 professors del Departament d'Enginyeria Elèctrica de l'UPC, però també comptem, evidentment, doncs, amb 25 persones doncs, que desenvolupen el cos d'aquests projectes. Evidentment, tenim estudiants de doctorat, estudiants de màster, tot tipus de gent doncs, que va passant per aquí. Som 60 persones, més o menys, és difícil saber-ho, no? Perquè els estudiants doncs, van, entren i cada quatrimestre tenim un número diferent de persones, però bueno, som un gruix important doncs, que estem aquí a l'ETSEIP, a l'Escola d'Enginyeria Industrial de Barcelona, a la segona planta. Evidentment, doncs, tenim algunes patents, participem en moltes conferències i fent articles i també fa uns anys vam tirar el cap a l'aventura empresarial fent una petita spin-off també per posar en valor el nostre coneixement d'una manera no tant de recerca, sinó més a nivell industrial. Bé, aquesta seria la petita presentació del CITSEA.
Si creieu que podem col·laborar en algun projecte, doncs estem oberts, evidentment, a qualsevol tipus de col·laboració. La presentació, doncs, la començo aquí, la començo de molt avall, per dir-ho així, en el que és la xarxa elèctrica. El principal objectiu d'aquesta xarxa elèctrica, doncs, evidentment, és subministrar energia elèctrica en aquelles càrregues que ho necessitin i fer les funcions que això calguin, no? Aquest és l'objectiu principal. Per tant, estem, doncs, centrals que ens transformin una energia primària en energia elèctrica. Hem de tenir tots molt clar i recordar-ho sempre, tot i que segurament ho sabem, doncs, que l'energia no es crea ni es destrueix, sinó que es transforma. D'acord? Per tant, sempre necessitarem aquesta energia primària, la transformarem en energia elèctrica, la transportarem des d'on la generarem i, finalment, doncs, arribarem als consumidors. Aquest és el paradigma, diguem, que tenim, doncs, des dels inicis fins fa alguns anys. I això, evidentment, doncs, és un sistema molt, molt complex. Hi ha qui diu que la xarxa elèctrica és el sistema més complex que ha sigut capaç de crear l'home. És territorialment impressionant, és transfronterer, per tant, cobreix molts països. Hi ha algú que pugui passar a Alemanya, Polònia, Dinamarca o alguna cosa així, doncs ens pot tenir afectacions aquí a Espanya, no? I doncs, ha passat ja diverses vegades, doncs, que s'ha trencat un cable, una línia a Alemanya, després, doncs, hi ha hagut repercussions en tota Europa, en tota la xarxa elèctrica. Per tant, és un sistema molt complex i d'aquesta complexitat el punt més important és que opera en temps real. L'energia elèctrica té una particularitat, que no som capaços d'emmagatzemar-la com a tal. No hi ha pous d'energia elèctrica, no hi ha dipòsits d'energia elèctrica, sinó sempre l'hem de generar en el moment en què la volem consumir. Per tant, aquest balanç de potència generada igual al consum més les pèrdues que pugui haver-hi en el sistema s'ha de complir en tot instant de temps. Si això no es compleix, el sistema té risc de caure. I això fa que realment, doncs, sigui molt, molt complexa d'operar i de treballar amb ell. A més, l'organització del sistema elèctric a Espanya i, en general, a la majoria de països, doncs, evidentment, per aquest fet també és complexa. Hi ha molts actors, no? Des dels generadors fins als consumidors. Entremig hi ha una cadena de valor important, començant per les empreses que transporten l'energia i fan els intercanvis comercials amb els països veïns, no? Que serà un sistema transfronterer. Després, aquestes, diguem, grans quantitats d'energia han de passar, doncs, fins a les distribuïdores que, de forma capilar, van arribant fins a poder transportar l'energia elèctrica als usuaris finals, no? Cadascuna d'aquelles llars o d'aquells edificis, d'aquelles fàbriques que necessiten aquesta energia. Aquí seria la part tècnica, aquesta és la part tècnica, no? De com fer arribar aquesta energia, doncs, a través dels cables elèctrics, transformadors, amb els seus sistemes de proteccions, amb tots aquests elements, doncs, que ens permetran, doncs, que a casa, quan engeguem el llum, doncs, el llum s'encengui. Per tant, hi haurà una central en algun punt del territori, doncs, que aquella estarà generant en aquell instant de temps, doncs, aquella mateixa energia. Però després, evidentment, hi ha la part econòmica, que és la part de comercialització d'energia, no? Estem parlant de quilowatts hora, seria energia útil, potència útil, i aquí, doncs, hi ha les societats que generen aquesta energia i que, per tant, la posen al mercat a vendre-la. I uns altres elements, que són els usuaris, que són els que l'han de comprar, però entremig s'hi han posat, doncs, les societats comercialitzadores, no? Al final són comercials purs, no? Un típic comercial que compra un producte en un lloc i el ven en un altre, doncs és exactament això, no? Al final, per fer això, no necessites ni magatzem, no? Al final necessites actualment, doncs, una taula, una connexió a internet, un ordinador, uns quants segurament, no? Perquè estaràs molta gent per fer-ho, però no necessites cap mena d'infraestructura ni de magatzem, perquè és un bé, doncs, que al moment que es consumeix, en aquell moment instantàniament es genera. I el medi de transport, doncs, són la pròpia infraestructura elèctrica que ho permet. Però, clar, això ha de poder funcionar en tot instant de temps i ha de poder funcionar bé. Per tant, cal mantenir tot aquest balanç. A partir d'aquí també s'estableixen, doncs, a part d'aquest mercat de comercialització de l'energia, de compra-venta de quilowatts hora, hi ha altres mercats secundaris i mercats tècnics que puguin també haver-hi, no? Per assegurar en tot moment aquest balanç. Sempre necessitem una reserva de centrals que estiguin en marxa però que no generin cap tipus d'energia a l'espera que algú encengui el llum i faci falta aquesta energia. Si no tenim aquestes centrals funcionant en buit, per dir-ho així, correm el risc de que algú encendrà el llum, superarà la capacitat màxima que tenen totes les centrals que tenim connectades i, per tant, el nostre sistema caurà. És per això, doncs, que tenim un mix energètic. Aquí podeu veure l'evolució de la potència consumida per instant de temps. La corba que queda més... A veure si tinc el punter. La corba que queda més amunt és el consum global agregat, no? On veiem una setmana
Clarament veiem l'estacionalitat nit, dia, amb els dos pics diari a la tarda, després la nit, i això d'aquí, doncs, evidentment, seria el cap de setmana. No? El divendres ja es veu una reducció, això és el dissabte, i el diumenge, doncs, l'activitat torna a arrencar. I aquí serien, doncs, els diferents tipus de generació que podríem tenir en un dia típic. Com veieu, doncs, cada tipus de generació té el seu perfil. No? Aquesta recta que veieu aquí són centrals poc flexibles. Aquesta és la nuclear. No? Apagar i engegar un reactor nuclear doncs no és una cosa que es faci en qüestió de ni de minuts ni d'hores. Després veiem l'estacionalitat típica de la fotovoltaica, que serien aquestes corbes d'aquí. I tota la resta de centrals, ja siguin de carbó, cicles combinats, hidràulica, doncs s'intenta gestionar per cobrir aquestes necessitats de la demanda. Evidentment, doncs, això s'ha de cobrir al mínim cost possible i això ho permet doncs, les subhastes que hi ha d'energia, de la venda d'energia. Per exemple, veiem aquest pic d'aquí que correspon a l'eòlica, no? El moment en què hi ha molt de vent, doncs, tota la resta baixa en la seva producció, doncs, bueno, perquè de moment el recurs del vent és gratuït, en canvi cremar carbó o cremar gas té uns costos de matèria primera i, per tant, evidentment, les hem de reduir. No? Aquí el concepte principal és la flexibilitat d'aquestes fonts o la no previsibilitat d'aquestes fonts. Algunes són flexibles, la hidràulica, els cicles combinats són relativament flexibles, això vol dir que les podem engegar i parar a la nostra voluntat amb certa rapidesa. L'eòlica, evidentment, depenem del recurs, del vent, per tant, aquí les previsions seran molt importants. La fotovoltaica, igualment, depenem d'aquest recurs, del sol, de saber si farà sol. Evidentment, a la nit doncs, no fa sol i no podem generar, per tant, hi ha una certa estacionalitat diària i estacional, també, no? Anual, dins de l'evolució del sol cada any. Però l'objectiu sempre és fer casar aquesta generació amb aquesta demanda. Aquí, clar, ens trobem amb problemes que poden ser doncs, que en algun moment hi hagi una sobregeneració i, per tant, per exemple, hem de pagar les eòliques perquè estem sobregenerant per casar el consum o, al revés, en algun moment que hem de tenir centrals funcionant en marxa per si hi hagués un pic de consum. Fixeu-vos que entre el pic i el vall hi ha una diferència de potències abismal. El pic aquí el tenim a 35 GWh i, en canvi, la vall està per sota de 25 GWh. Per tant, vol dir que la potència que hem de tenir disponible sempre, doncs, ha d'estar aquests 35 GWh una mica més per seguretat. No? Clar. Per en alguns moments del dia doncs, necessitar només menys de 25 GWh. Això, evidentment, té un cost d'instal·lació brutal. No? Tenir disponible tota aquesta energia per si fa falta, té uns costos brutals. L'objectiu d'aquí, d'integrar... L'objectiu de tot això és aconseguir que aquesta corba de demanda sigui el més plana possible. I això ho podem fer doncs, gestionant la demanda. I en lloc de consumir tots a la mateixa hora, doncs, intentar omplir aquestes valls doncs, amb el que pugui ser i retallar aquests pics amb el que pugui ser de forma que la demanda sigui el més constant possible. Aquí també veiem altres històries. No? Per exemple, la nuclear és molt inflexible no? I això, evidentment, doncs, ens causa problemes. No? Segurament, pot arribar un dia que, per culpa d'aquesta inflexibilitat de les nuclears, doncs no puguem integrar més energies renovables a la xarxa un dia que faci molt de vent, un dia que faci molt de sol, si continuem fent instal·lacions d'aquest tipus. Tot i que ens donen aquesta base, és una energia, doncs, una font energètica molt sòlida, ens pot arribar a passar això. No? Molt bé, aquest seria doncs, una mica el panorama general que veiem. També tenim casuístiques més concretes, com una que s'han trobat doncs, a països on han instal·lat molta fotovoltaica, com pot ser Califòrnia o Hawaii, no? S'ha generat un problema, no? Tot i que diem bueno, doncs hem d'intentar tenir quanta més energia fotovoltaica millor. Aquí apareix la corba diària de, diguem, de generació o de generació coberta per tot menys la fotovoltaica. El que passa que si cada vegada integrem més fotovoltaica, necessitarem menys de les altres energies. Però, clar, al moment en què desapareix aquest recurs, no? Quan es pon el sol, a les 6 o 7 de la tarda, en aquest dia de finals de març, doncs, evidentment, a la que desapareix el sol, com que hem de cobrir la demanda, i a més en aquelles hores la demanda creix molt, es preveu que creixi molt, no? Tindrem el pic de la tarda, quan la gent arriba a casa, engega calefaccions, forns, es posa a cuinar, es posa a fer el que sigui, doncs, evidentment, tota aquella generació fotovoltaica cal suplir-la d'alguna altra font. No? Per tant, en molt poc temps cal posar en marxa molts sistemes de generació.
D'acord? Per tant, estem començant amb un punt molt baix on tindrem molta generació aturada i de cop i volta hem d'engegar moltes fonts de generació. Això, evidentment, doncs, crea un problema energètic, fa que aquestes fonts s'hagin d'engegar i parar constantment un cop al dia, el qual fa que siguin poc eficients, no? En segons quins casos, no? Si són de cremar combustibles fòssils, per exemple. Per tant, això genera un problema, no? I, per tant, hem de buscar solucions per intentar mitigar doncs, aquest problema que genera una alta penetració, una alta integració de generació fotovoltaica. Evidentment, la solució no ha de dir per dir doncs, fora la fotovoltaica i ja està, perquè evidentment ens interessa que sigui la font renovable. I aquí els vehicles elèctrics, no? si algun dia arriben, no? Doncs poden jugar un paper important. Si pensem en arribar tots a casa a la mateixa hora i posar-nos a carregar el nostre vehicle elèctric per tenir-lo carregat el més aviat possible, doncs, evidentment, segurament provocarem encara tensionar molt més el sistema. No? Farem que aquest pic a la tarda no tingui aquest valor doncs, d'algú menys de 45.000 megawatts hora que es veu en aquesta figura, sinó que l'arribem a tenir molt superior. No? I per poder carregar tots aquests vehicles elèctrics necessitem encara de moltes més centrals generadores, la qual cosa, evidentment, seria del tot indesitjable. Per tant, el vehicle elèctric sí, però amb una mica de criteri i de cervell, no? Perquè si no, no estarem solucionant el problema, sinó que encara l'estarem agreujant encara més. El vehicle elèctric, evidentment, és un vehicle que consumeix molta energia, a més la consumeix doncs, elèctrica. Per tant, estarem intercanviant una font energètica per una altra, però estarem causant, tensionant encara molt més el sistema. L'objectiu seria, doncs, evidentment, posar aquest consum dels vehicles elèctrics, repartir-ho al llarg de la nit. Es fan polítiques, com tarifes especials per vehicles elèctriques o la discriminació horària, no? A partir de les 10 l'energia és algo més econòmica i com que un vehicle elèctric doncs, dins del consum d'una casa pot duplicar o encara molt més el consum d'una casa que no hi ha un vehicle elèctric, doncs interessa omplir aquestes hores vall i fer més, diguem, sostenible el sistema. Ja no només per la quantitat d'energia, sinó sobretot per la potència instal·lada, fer més racional aquest ús d'aquesta capacitat de potència instal·lada, fer més racional les xarxes de distribució, no? Pensem en les grans centrals, però evidentment les xarxes de distribució també tenen colls d'ampolla on, bueno, on poden haver-hi sobrecargues puntuals en llocs de la xarxa on hi hagi molta presència de vehicles elèctrics. Evidentment cal fer un pas més enllà i no posar-nos tots a carregar doncs, a les 10 de la nit o al moment, diguem, sense un moment de la nit sense cap criteri, sinó intentar suavitzar al màxim i omplir al màxim tota aquesta vall d'aquí. Això, evidentment, només és possible doncs, amb intel·ligència, amb comunicacions, no? Perquè si tenim una flota de vehicles elèctrics a partir de per una ciutat, doncs, cadascun d'aquests vehicles s'ha de comunicar amb alguna entitat que faci aquesta gestió, ja sigui localment dins d'un aparcament. No? A Barcelona doncs, hi ha edificis que tenen aparcaments que potser hi ha 1.000 cotxes. Doncs, si tots són elèctrics, i tots es posen a carregar a un quilowatt de potència, doncs estarem parlant d'un megawatt de potència. Evidentment, això és una cosa que no té sentit per un edifici. Llavors, hem de procurar que dins del pàrquing es reparteixi la carga, però entre pàrquings, es reparteixi la carga en el temps, però entre pàrquings de diferents edificis de la ciutat doncs, també es reparteixi aquesta carga. I això perfectament doncs, pot ajudar a millorar l'eficiència del sistema, no? Per tant, tindrem menys potència circulant pel sistema, menys corrent pels cables. Per tant, això implica que l'eficiència serà major. Podrem integrar millor les renovables, no? Perquè a la nit és quan baixa el consum i si també tenim molt de vent, per exemple, doncs, evidentment, integrar aquestes energies renovables és més complicat, no? I és on, en molts casos, cal aturar la generació renovable perquè hi ha un excés de capacitat generadora. I, per tant, doncs, també podrem evitar, per exemple, inversions en infraestructura, no? En augmentar la capacitat de la infraestructura per poder integrar totes aquestes energies. Per tant, està clar doncs, que si volem integrar millor les energies renovables necessitem algun tipus d'emmagatzematge. Maneres d'emmagatzemar energia n'hi ha de moltes, no? Hi ha des d'emmagatzemar energia hidràulica doncs, en fer un bombeig, el qual doncs, evidentment és necessari també, perquè emmagatzemar grans quantitats d'energia, però també, per què no, pensar en l'emmagatzematge distribuït, domèstic, a petita escala, que bueno, sumant petites coses podem aconseguir una gran cosa. Un, el gran emmagatzematge doncs, està pensat per les xarxes de transport, on cal assegurar que no col·lapsen i hem d'assegurar el subministrament energètic global, però després tenim les xarxes de distribució, on també ens hem d'assegurar que en cap cas les col·lapsarem per connectar-hi
masses càrregues elèctriques. Per tant, en aquest sentit, els vehicles hi poden jugar un paper, els vehicles elèctrics hi poden jugar un paper molt important per ajudar a solucionar aquest problema. I també, evidentment, les bateries estacionàries. Les bateries, tant si tenen rodes com si no, doncs, evidentment, són una de les tecnologies, diguem, actualment més madures per poder fer aquesta solució. Juntament també amb la flexibilitat, no? El dir, bueno, doncs, si jo tinc un acumulador d'aigua, doncs intento acumular el màxim d'aigua calenta durant la nit i durant el dia intento bueno, deixar que aquest acumulador doncs, vagi perdent la seva capacitat a poc per no sobrecarregar el sistema. La flexibilitat aquí doncs, també juga un paper molt important. L'avantatge dels vehicles elèctrics i de les bateries, tant tinguin rodes com si no, és que les podem carregar, per tant, quan hi ha excés de generació podem acumular energia i quan hi ha demanda d'energia doncs les podem també descarregar. Per exemple, doncs, en l'exemple que veieu abans de la corba de l'ànec, doncs, en aquells moments en què tots arribem a casa i posem en marxa les cuines, forns, televisors, tot aquest sistema i, per tant, a la nostra casa el consum creix amb una pendent molt elevada, per què no subministrar aquella rampa a través de les bateries dels cotxes doncs, que estaran a mitja carga, perquè tots hem tornat a la feina, sempre tenint en compte doncs, que l'endemà, a les 6 del matí, a les 7 del matí, a les 8 del matí, doncs, jo vull tenir la bateria carregada per poder fer els quilòmetres que necessito per pel meu dia a dia. D'acord? Molt bé, aquí calen diverses coses. La primera és aquests elements doncs, que permetin fer això. Això la tecnologia hi és. El CITSE doncs, fa molt de temps que treballem en desenvolupar aquesta tecnologia de punts de carga. És la tecnologia que cal és l'electrònica de potència i el control digital per integrar aquesta energia correctament a la xarxa, no provocar problemes tècnics a la xarxa, d'harmònics, desequilibris, problemes de compatibilitat electromagnètica, no? Injectar aquesta energia d'una forma segura i que la xarxa doncs, la pugui acceptar sense cap problema. I després, evidentment, doncs, cal intel·ligència, cal comunicacions i cal intel·ligència. I aquí nosaltres doncs, també estem treballant en com aplicar aquesta intel·ligència per fer el sistema òptim. Òptim des d'un punt de vista de minimitzar les pèrdues, des d'un punt de vista de maximitzar la integració de l'energia renovable i des d'un punt de vista de fer-ho el més econòmic possible, no? Amb una rendibilitat el més elevada possible per tots aquests elements doncs, que ofereixin aquests serveis, no? A la xarxa. D'alguna manera, si del meu vehicle elèctric jo deixo que carreguin, es descarregui aquesta bateria quan sigui necessari pel sistema elèctric, això provocarà un desgast de la bateria. Evidentment, doncs, algú ha de pagar per aquest ús que em fa de la meva bateria. Com s'ha de pagar i a quin preu? Bé, això, evidentment, és la pregunta del milió de dòlars. Difícil de respondre, però està clar que hi ha d'haver aquest tipus de compensació. Igual que nosaltres paguem doncs, perquè ens arribi energia a casa, doncs, bé, si la distribuïdora fa ús de la meva bateria per poder mantenir el subministrament en un barri, en una zona geogràfica determinada, doncs, evidentment, la distribuïdora o el lector que sigui del sistema ha de pagar per aquest servei. O si algú fa servir la meva bateria per emmagatzemar energia durant la nit, que és més econòmica, i durant el dia la ven, doncs, evidentment, jo em vull la meva part també per posar en joc la meva bateria. Aquí, doncs, nosaltres ens imaginem diversos models de negoci en funció del tipus d'actor que sigui, que intervingui. I, bueno, hi ha diverses opcions, doncs, per aquest tipus de sistemes, que van des de l'usuari domèstic fins als distribuïdors d'energia passant per participants en el mercat directe de l'energia, ja sigui agregadors que venen serveis de càrrega, no? Com per exemple Enel o Iberdrola o moltes empreses doncs, que estan instal·lant punts de càrrega pel territori i et venen l'energia. També s'han de crear figures dels que són els agregacions de consumidors, agregacions de generadors que poden intervenir en aquest sistema. I, per tant, com veieu, hi ha un ventall molt gran de possibilitats. No? A nivell domèstic, evidentment, és l'autoconsum. Aquesta és la possibilitat més clara, no? Instal·lar uns panells fotovoltaics, unes bateries i tu gestionar-te a casa teva una petita sistema energètic, no? On el vehicle pot ser una d'aquestes bateries estacionàries, no? Que tant la pugui carregar com descarregar en el cas que sigui necessari. Negocis privats on poden tenir un gran nombre de vehicles elèctrics en les seves flotes o en els seus treballadors i que, per tant, poden aprofitar-se d'aquests vehicles elèctrics per oferir
oferir-se a ells mateixos certs serveis, oferir certs serveis cap a l'exterior. Les comunitats on que poden establir mercats energètics, també. O, finalment, serveis que es puguin oferir al distribuïdor d'energia, que en tot moment ha d'assegurar aquest subministrament energètic, no? La possibilitat de que el consumidor pugui consumir energia, ha d'estar assegurant tot moment. Això que dic és que hi han d'haver les instal·lacions adequades i no hi han d'haver interrupcions en el servei, d'acord? Per tant, cal assegurar-se en tot moment d'això. A nivell d'usuaris privats, doncs estem parlant de potències al voltant doncs, del que pugui tenir una casa, 10 kilowatts o molt menys, fins i tot, no? On hi ha les típiques opcions doncs, de fer un balanç zero d'energia, no injectar energia a la xarxa, sinó quedar-te-la tu de forma local a casa teva amb unes bateries, on, bueno, per què no aquestes bateries poden ser de la segona vida d'un vehicle, no? En un vehicle, quan la bateria es degrada al voltant d'un 70-80%, doncs ja no és apte per l'aplicació. Si ens comprem un cotxe que pot fer 100 quilòmetres i la degradem al 80%, en podrem fer 80. Si la degradem al 70%, en podem fer 70, no? Així grans números. Bueno, si els meus viatges diaris no m'ho permeten fer, doncs aquesta bateria ja no és útil per aquesta aplicació, però, evidentment, aquesta bateria és absolutament útil. Per què no treure-la del cotxe i posar-la en un sistema doncs, estacionari a casa meva o on sigui, no? D'acord? Per tant, aquests sistemes d'autoconsum poden ser amb una bateria estacionària, amb un vehicle, amb una combinació, evidentment, d'una bateria estacionària més un vehicle. O també, per què no, doncs, fer servir aquest vehicle, aquesta bateria del vehicle, en events, en càmpings, fires, aquest tipus d'unitats, no? Aquest tipus de coses. No? I aquí us vull presentar un vídeo d'una experiència que hem dut a terme. Doncs, bueno, aquest és un exemple d'un experiment que vam fer, on vam alimentar doncs, aquesta fira a l'Expo Elèctric doncs, amb això, amb unes bateries d'un camió elèctric. Vam desenvolupar doncs, l'equip que permetia connectar altres elements de generació, com poden ser doncs, uns vehicles elèctrics, per exemple,
on carregàvem i podíem descarregar aquelles bateries dels vehicles elèctrics, i a més, doncs, també uns panells fotovoltaics que ens portaven doncs, aquesta energia neta. No? Amb això vam aconseguir, doncs, durant un cap de setmana, poder alimentar tots els estants de la fira. En el cas del que puguin ser negocis privats, doncs, poden ser doncs, data centers, hospitals, fàbriques, aeroports, doncs, aquests vehicles elèctrics poden aportar alguns serveis. No? Fer servir l'energia dels vehicles elèctrics quan estem en un pic de demanda, per exemple, o al revés, quan hi ha un pic de demanda, que aquesta energia ens sigui subministrada pels vehicles elèctrics, el que és el peak shaving, aportar energia de seguretat, no? En el cas d'alguna fallada, no? En sistemes crítics, doncs, que falla la xarxa o que faci falta alguna energia suplementària, doncs aquesta energia pugui venir dels vehicles elèctrics, no? Per tant, doncs hi ha serveis que aquí podem afegir. No? Aquí també us vull presentar una experiència d'uns col·legues nostres alemanys que van, una empresa privada, doncs va fomentar que els seus treballadors es compressin o els va donar suport, no? Que es compressin un vehicle elèctric amb la condició doncs, que vinguessin a treballar amb aquest vehicle elèctric i van instal·lar aquests punts de càrrega que veieu aquí. Que veieu aquí, no? Són punts de càrrega bidireccional. Doncs aquest és el perfil de consum que tenia aquesta empresa, no? I el que va aconseguir és, amb aquests 5 punts de càrrega de 10 quilowatts, sumen, fan un total de 100 quilowatts, doncs aconseguir retallar aquest pic, no? I baixar el seu terme de potència de la factura elèctrica en 100 quilowatts, no? Clar, això són bastants diners. Si mireu la vostra factura, el que pagueu pel terme de potència, no? Que és un terme fix, doncs veureu que si el poguéssiu baixar gairebé un 10%, doncs al cap de l'any doncs, són bastants diners. No? Simplement, doncs, aquests pics que passaven per sobre d'aquesta línia que veieu aquí, doncs els subministraven aquests vehicles elèctrics. Ja veieu que tampoc és gaire cosa, no? I a partir d'aquí, doncs, bueno, a partir de que la línia aquesta en verd, que és el que subministra els cotxes elèctrics, està per sota, doncs puc aprofitar per anar carregant aquests cotxes elèctrics perquè a l'hora que sigui, doncs aquesta gent pugui arribar a casa i pugui arribar a casa tranquil·lament sense cap problema. No? Per tant, això és un dels serveis que poden oferir aquest tipus de carregadors bidireccionals. A més, hem de pensar que la tecnologia disponible, com veureu més endavant, també en un altre vídeo que hem preparat, aquests carregadors, quan no hi ha vehicle, són capaços de fer algunes coses, com per exemple filtrar harmònics, compensar reactiva, compensar desequilibris, altres serveis, no? Que tot i no havent-hi vehicle, no havent-hi bateria, aquests equips, gràcies a l'electrònica de potència i el control digital, doncs són capaços de fer. Perdó. Aquí, evidentment, hi ha el negoci de la venda d'energia per la recàrrega d'aquests vehicles. És un negoci que avui en dia ja està en marxa, ja comença a haver-hi moltes empreses, almenys aquí a Espanya, doncs, que ofereixen aquest servei d'instal·lar doncs, punts de càrrega pel territori i vendre aquesta energia. Per poder, doncs, igual que hi ha gasolineres que venen gasolina, doncs, evidentment, si tenim vehicles elèctrics, necessitem electrolineres que ens proveeixin d'aquest combustible, d'aquesta font energètica. I en el cas dels agregadors o dels mercats comunitaris, no? Hi ha la millor optimització dels mercats diaris d'energia, no? Intradiaris d'energia, perquè és que hi ha un mercat dia a dia, no? L'energia subhasta d'un dia pel següent i es fixen els preus, però dins del mateix dia hi ha un altre mercat per acabar d'ajustar, no? I fer permetre aquest temps real de l'energia. No? I cal tenir sempre aquesta disponibilitat energètica en tot instant de temps per poder assegurar aquests sistemes. No? Jo puc tenir moltes centrals disposades a generar en el cas de que hi hagi molta demanda o, per què no, fer aquests mercats de flexibilitat, no? Que seria al revés. En lloc de generar més per cobrir tota la demanda, què ets a fer? Reduir la demanda. Veure aquelles càrregues que les puc aturar per tal de reduir la demanda i així, doncs, evidentment, fer el sistema més eficient. L'energia més eficient és aquella que no s'ha de generar. Per tant, si reduïm la demanda, farem el sistema molt més eficient i, per tant, també és interessant. Aquests mercats aquí a Espanya existeixen per grans instal·lacions, però cal democratitzar-ho i fer que aquest mercat es pugui fer per baixes instal·lacions a nivell domèstic. Si nosaltres tenim un aire condicionat i deixem que algú gestioni la temperatura de la sala o que gestioni si es pot posar en marxa o no es pot posar en marxa en aquell instant de temps el compressor, doncs, evidentment, això poden ser doncs, 3, 4, 5 quilowatts en una casa. Si sumem 10, 15 cases o 20 cases o 200 cases en tot el territori, evidentment, això pot ser molta potència. Però cal agregar tots aquests sistemes. I no només mirar-ho com un tema de quilowatts hora, no? O de quilowatts instantanis global en tot el sistema, sinó també cal mirar-ho puntualment. Cal mirar aquelles xarxes de distribució, no? Aquella capilaritat final, doncs veure que no col·lapsi
en aquest sistema. No? Per tant, això pot permetre també retrasar inversions en infraestructura. No? Una xarxa que estigui molt carregada, perquè s'hi han fet moltes cases al voltant d'aquesta línia, doncs, fent aquesta flexibilitat local, podem permetre doncs, que no faci falta canviar els cables, que no faci falta canviar el transformador, sinó que permetent aquesta flexibilitat doncs, puguem integrar millor aquesta energia. Aquesta flexibilitat també, doncs, per què no, pot incloure bateries, no? On si localment hi ha un excés de generació, perquè són cases que han posat molta fotovoltaica, doncs puguem emmagatzemar aquest excés energètic de forma local i no haver-lo de transportar grans distàncies. Una de les raons d'haver de canviar aquesta infraestructura també no és la sobrecàrrega, diguem, energètica que tingui, sinó les particularitats tècniques d'operació de la xarxa. Nosaltres voldríem que tant les tensions com les corrents fossin sinusoidals, d'aquesta manera aconseguiríem un millor repartiment energètic. Voldríem que les tres fases del sistema trifàsic que tenim passés la mateixa potència per cadascuna de les fases. Això a vegades no és possible perquè els consums no són tots trifàsics ni equilibrats, sinó que són monofàsics i no lineals, i per tant això pot causar problemes a la xarxa, problemes tècnics a la xarxa de distribució. En aquest cas, aquests equips connectats a la xarxa de distribució ens poden compensar per aquests defectes, no? aquestes corrents que consumeixen el consum, els consums que no són lineals i que poden provocar sobrecargues als transformadors o a les línies de distribució, doncs podrem posar un equip que compensi per tots aquests problemes, fent que el transformador i aigües amunt, doncs, aquest punt de connexió d'aquest equip, totes aquestes pertorbacions es vegin compensades. Si aquest equip, a més, incorpora bateries, també podem fer dispatching d'aquesta energia, aquesta potència activa. I aquests panells que puguin haver-hi en aquesta casa, en lloc d'enviar la xarxa aigües amunt i haver-la de fer recórrer molts quilòmetres per arribar a un altre punt, doncs per què no que es pugui quedar localment i, quan sigui necessari, doncs fer-la servir. Ja per acabar, doncs aquí és un equip que hem dissenyat des del CICE, basat en electrònica potència, que el tenim instal·lat amb xarxes de distribució d'una distribuïdora local, no? Amb aquest sentit, no? D'intentar, doncs, minimitzar aquestes necessitats d'ampliació de la xarxa elèctrica i també d'oferir serveis. Serveis, doncs, en el sentit que, per exemple, és una distribuïdora que té una xarxa molt rural, doncs té molts problemes de caigudes d'arbres, d'inclemències meteorològiques que li provoquen, doncs, que en petites línies, caps de línia del final d'una línia, doncs, que hi ha simplement una masia connectada, doncs, que es quedi sense llum, doncs, bueno, aquests equips amb bateries, doncs, evidentment, poden suplir la falta d'energia elèctrica de la línia d'alimentació principal, doncs, gràcies a aquestes bateries. I aquí us ensenyo un vídeo on veureu doncs, les solucions tecnològiques que nosaltres estem proposant i construint. Aquí no té àudio, doncs us demano que llegiu els comentaris. Aquestes són les corrents que veu el transformador aigües amunt, no? Com veieu, en cap cas són sinusoidals, no tenen un factor de potència unitari, per tant s'està consumint reactiva i a més estan desequilibrades, les fases no comencen el mateix. El transformador vindria limitat només per aquesta fase, tot i que la seva capacitat en potència és el triple. No? Aquí el que fem és equilibrar els corrents, no? Que els corrents siguin els mateixos per totes les fases. Després compensem la potència reactiva. I, finalment, eliminem els harmònics. No? Ara, com veieu, respecte al principi, doncs, les tensions són molt més equilibrades i, per tant, estem reduint aquesta sobrecàrrega del transformador. I això millora amb l'eficiència, evidentment. Millora l'eficiència del sistema. Molt bé, doncs, per part meva, res més. Crec que m'he cenyit en el temps. Doncs, una mica aquest és el ventall de possibilitats que tenen aquests equips que puguin estar connectats a la xarxa, amb bateria o sense, com podeu veure, no? I a partir d'aquí, doncs, bueno, es tracta d'intentar fer que la xarxa operi d'una forma molt més intel·ligent i puguem integrar encara més renovables. Això ha de passar també conjuntament pel desplegament dels vehicles elèctrics, l'electrònica de potència amb intel·ligència i, doncs, tècniques de control complexes basades segurament en intel·ligència artificial, doncs, que ens permetin prendre aquestes decisions en tot moment. Moltes gràcies. Si hi ha alguna pregunta, doncs, estic oberta per vosaltres. Moltes gràcies, Daniel. Jo encara no he après el que passar un fort aplaudiment per la xarxa, però estic segur que amb àudio o sense tothom
darrere la pantalla ho està fent. De fet, jo, com a no expert en el tema, però molt interessat, per diferents raons, faria un munt de preguntes, però em sembla que havíem tocat cedir a l'espai, a la gent. Crec que hi ha estudiants també que estan connectats. Ara, si algú té alguna pregunta, senzillament que la digui, que obri el micro i la digui, i si no, doncs veiem que es diria molt, doncs donem torn de paraules a través del xat. Primera pregunta, qui trenca el gel? Però sembla que sempre em toca a mi, això. Escolta, jo crec que hi ha un tema molt interessant, que és la democratització versus no democratització del sistema. Perquè, clar, jo suposo que a mesura la integració de diferents tipus de renovables depèn bastant també del lloc. Aleshores, què anem? A xarxa de xarxes, o una xarxa gran, o és fàcil integrar un lloc on tinguin energia eòlica amb un que tingui energia hidràulica o solar, i si tothom a Barcelona demà comprem un cotxe elèctric perquè ens el deixen molt, molt bé de preu i l'endollem, a quin termini podem donar una solució tecnològica sense construir quatre o cinc escuts i van de dos més? A veure, jo crec que la solució, la tecnologia està aquí, no és un problema tecnològic, és un problema d'establir els mecanismes perquè això funcioni correctament. No? Evidentment, nosaltres hem fet algun estudi per l'Ajuntament de Barcelona fa uns anys de veure què passava doncs, a la xarxa de Barcelona si hi havia una penetració doncs, de diversos nivells de vehicles elèctrics. No? La xarxa de Barcelona, nosaltres creiem que no té cap problema en suportar tot això, no? Les xarxes elèctriques s'han dimensionat sempre d'una forma bastant sobrada, no? El qual crec que ha sigut una bona decisió, en el sentit doncs, que, evidentment, desplegar infraestructura elèctrica té uns costos molt grans i ja que la desplegues, doncs, ho has de fer una mica amb previsió de futur. El que sí que és evident que cal una mica d'intel·ligència, no? És el que us deia. No? Algú va fer un dia un càlcul, no?, de quina era la potència que hi havia en un subministrador de gasolina. No? Clar, era una potència descomunal, no? Un xorro de gasolina que no sé quin cabal surt per allà, però surt un cabal important, doncs, evidentment, és una potència descomunal des d'un punt de vista elèctric. No? Per tant, el que no podem pretendre és tenir el mateix sistema, no? Perquè la font energètica és diferent i les capacitats d'aquesta font energètica són diferents. No? Per tant, també cal canviar una mica el model. Llavors, no podem pretendre carregar nosaltres tots el vehicle només en 5 minuts i que es faci molt ràpid i que això no generi cap inconvenient perquè el sistema és diferent. Llavors, els nostres costums han de canviar. El que hem de fer és que canviïn el mínim possible. Però és per això que també nosaltres hem de, d'alguna manera, bueno, confiar en agents que gestionin això i que aquests agents ho gestionin de forma adequada. No? Si s'integren milers de vehicles elèctrics a la ciutat de Barcelona, si s'integren sense criteri, evidentment tindrem problemes. Problemes locals, no?, de cadascun dels aparcaments que puguin instal·lar molts punts de càrrega. Però això ja hi ha solucions avui en dia, no? Que si tu en un aparcament vols posar 10, 15, 20 punts de càrrega, doncs hi ha sistemes de gestió, no?, que reparteixen la capacitat de potència de la connexió que tinguem doncs en funció de la descarregada que estigui la bateria, de l'hora de sortida prevista, de la capacitat de la bateria. Aquí criteris se'n poden posar moltíssims, no? Però això cal fer-ho d'aquesta forma. Si tots enxufem i tots volem tenir energia en aquell instant, precís moment, doncs, evidentment, tindrem un problema. Segurament el problema és que estem acostumats a això, no? Nosaltres engeguem el llum i volem que el llum s'engegui ara, no? Bé, doncs, potser hem de canviar una mica la nostra manera de fer, no? I hi haurà, evidentment, el llum sí que voldrem que s'engegui ara, no? I té sentit, però potser hi ha càrregues que hem de deixar que alguns ens la gestioni, d'acord? I tots hi hem de participar-hi d'alguna forma. Ja sigui amb aquest canvi de model, ja sigui doncs, en desenvolupar aquests sistemes de gestió. Està clar. Últimament veiem la importància també de la conscienciació ciutadana sobre moltes coses. En Juri Covid tenia una pregunta.
Sí, gracias. Daniel, volia preguntar-te una cosa. Tu has explicat molt bé, moltes gràcies, molt interessant, el concepte de, per dir així, magatzematge localitzat o local, però podries comentar l'estat de tecnologies de sistemes d'emmagatzematge grans? Tu has mencionat hidràuliques reversibles, però possiblement hi ha altres desenvolupaments. Com està aquest tema? Es considera com a una via de solucionar el problema d'equilibrar producció-demanda o està descartat i ara l'opció principal és emmagatzematge local? No, jo crec que no està descartat en absolut, no? I crec que segurament a curt termini, jo crec que és el que estem veient. Evidentment que hi ha una... O sigui, hi ha diverses tecnologies. Jo crec que aquí també el canvi de mentalitat que hem de tenir és que no hem de pensar només en una única solució, sinó que la solució vindrà de molts costats, no? És el que tenen les energies renovables, que en són moltes, no? Bàsicament parlem de fotovoltaica i eòlica, però segurament trobarem altres maneres, no? Jo crec que aquí ha de ser la suma de petites coses amb la suma de grans coses, no? La hidràulica d'emmagatzematge, evidentment, té un pes important, però també, bueno, té un impacte important, no?, sobre el territori, o pot tenir un impacte important. I la solució ha venit de diverses coses, no? De petites bateries domèstiques a nivell local, de grans bateries com s'estan instal·lant, no?, a Austràlia, als Estats Units, s'estan fent instal·lacions d'aquest tipus, no?, d'instal·lar grans parcs de bateries de molta capacitat i de molta potència. Però jo crec que la solució vindrà de moltes fonts. Es parla molt de l'hidrogen també com a vector energètic o com a manera d'emmagatzemar l'energia, no? Transformar l'energia eòlica, diguem, excedentària en hidrogen per després, doncs, fer-la servir per mobilitat o per tornar-la una altra vegada a fer energia elèctrica. Bueno, jo crec que hem de fer una suma de moltes coses. De bateries també n'hi ha de moltes tecnologies, no? Quan pensa en bateries de liti, però potser per grans instal·lacions, doncs, les bateries redox també poden tenir sentit, no? I, de fet, hi ha instal·lacions, no? Jo penso que hem de buscar totes aquelles solucions possibles, no? I anar fent el camí, doncs, pas a pas, mica a mica, i tot el que pugui contribuir, doncs, intentar-ho aprofitar, no? I, en aquest cas, els vehicles elèctrics, doncs, evidentment, poden ser una part important. També, segurament, tenim un model de mobilitat molt pensat en un vehicle privat, no? Això també segurament canviarà. He llegit un article fa un temps d'una persona, no?, que tenia un cotxe a gasolina, es va comprar un elèctric, no?, conscienciat amb què era el que havia de fer. Però diu, no, això ja està passat de moda. Ara el següent pas és hem de canviar la mobilitat. Vull dir, no pot ser que cadascú tingui un vehicle, encara que sigui elèctric, és que és igual. Jo crec que l'objectiu no ha de ser només generar energies, més energia i més renovable, sinó ha de ser consumir menys, intentar consumir menys, no? O fer més coses amb el que tenim, no? Per tant, aquí l'eficiència energètica hi juga un paper molt important, no? Ah, molt bé. Gràcies per comentari. Molt bé. Molt bé. Això és un tema crític per algú com en Yuri Kovishin, que treballa amb acceleradors de partícules, òbviament. I, a més, Daniel, has mencionat una de les paraules clau que has vist que ha generat una reacció... Sí, sí. Ja m'ho imagino. És la paraula del nom del primer element de la taula periòdica. Jo no sé si el nostre investigador de l'hidrogen, que hi ha uns quants aquí, vol fer algun comentari al respecte. No, només per... Bueno, sí, l'hidrogen havia de sortir, no? I ja existeix, hi ha iniciativa, bueno, ja es fa amb energia eòlica, fer hidrogen, emmagatzemar-lo, de fer-ho per tu gas, no? Vull dir que, bueno, és molt flexible. Jo crec que lliga molt bé amb la idea aquesta que ens has explicat de bueno, ser flexibles, no? És a dir, que depèn on visquis, depèn el que tinguis al voltant i depèn com sigui el teu sistema elèctric, doncs ho pots fer servir d'una manera o una altra i l'hidrogen és un dels factors que sigui així. Molt bé. Sí, hem d'aprofitar qualsevol lloc on puguem treure'n alguna cosa i sigui el més convenient, que l'analitzar. Jo sé, Andalusia, no? Per exemple, que tenen moltes oliveres, doncs amb tot el pinyol, doncs, aprofitar-lo per alguna cosa, no? Els boscos també són una gran font de biomassa, no? Abans has dit una cosa que és, hem de parlar de descarbonització. Jo també fa dies que sento que no hem de parlar de descarbonització, no? Perquè la biomassa, no?, és carboni, bàsicament, no? Sinó que hem de parlar de desfossilització, no? Perquè si no estem com menys tenint
la biomassa, que pot ser un recurs també important en alguns casos, no? Jo no sé si hem de parlar d'escarbolització o desfossilització, però bueno, hem de tenir en compte totes les petites coses, no? Jo quan era petit veia el Capità Enciam, no sé si alguns d'aquí ho recordeu, no? Però els petits canvis són poderosos, no? Jo crec que hem de tendir amb això, no? I bueno, desfer-nos una mica d'aquestes grans centrals que tenen un fort impacte en el territori, que segurament són necessàries per mantenir l'estabilitat, no? Però, bueno, també hi ha altres maneres de fer-ho. Són molt més complexes, evidentment, però hi ha altres maneres de fer-ho. I abans, Ignasi, em preguntaves allò de integrar diferents energies renovables. Jo crec que això no és problema. Vull dir, l'avantatge de l'electrònica de potència és aquesta, no? Que permet, bueno, gestionar fluxos energètics, sigui quina sigui la font. Ho transformem en energia elèctrica i aquesta tecnologia, junt amb les comunicacions, doncs ens ha de permetre gestionar-ho millor. I això és possible, no? Hi ha molta gent que estem fent coses en aquest sentit i s'està demostrant, doncs, que és possible, no? El mateix cas de l'anella energètica. Allà, doncs, hem integrat uns panells, uns vehicles elèctrics i uns consums i allò va funcionar, no? Molt bé. Hi ha alguna pregunta breu més? Bé, el cas és que el Daniel, a part de demostrar que és un expert, òbviament sap també com esperonar converses i il·lusions i tota... No només els que som una mica més grans, sinó també els estudiants segur que tenen un munt de preguntes i estic convençut de que aviat començaran a fer-les. Sabeu com localitzar el Daniel. Ara vull tallar aquí perquè, entre altres coses, ens ha fet el gran favor. D'aquí una estona té classe i ja un divendres a la tarda, després de parlar, està fent un gran favor a tothom. I a part d'això, doncs, vull donar-te les gràcies també un cop més amb el meu nom propi i el de l'Institut per contribuir en el que crec, sincerament, que ha estat un seminari molt interessant i que almenys alguns ignorants com jo ens heu obert moltes vies noves per repensar tot el tema. Moltes gràcies, Daniel. Bueno, gràcies a vosaltres, doncs, per convidar-me i per permetre fer aquesta breu explicació, doncs, d'aquestes tecnologies, no? Els estudiants, animar-los. Aquí hi ha un... Bueno, trobaran feina en aquest sector de l'energia, però a punta pala, no? I tots els sistemes depenen de l'energia, no? Es parla molt de smart mobility, aquests conceptes, però sense energia tampoc tenen sentit, no? Per tant, bueno, l'energia és un sector creixent. Sempre hi ha hagut molts recursos, però ara... És un sistema que necessita una transformació, a més, no? És un sistema una mica arcaic, segurament, dominat per oligopolis, la qual cosa no ho fa fàcil, però l'oportunitat la tenim aquí, no? Com a ciutadans i com a enginyers i seus futurs enginyers, doncs, de transformar aquest sistema i fer-lo millor, no? En tots els sentits. Doncs moltes gràcies de nou. A tots els assistents també moltes gràcies i passeu la veu perquè ja veieu que aquests seminaris de l'energia valen molt la pena. Gràcies i a veure. Molt bé, moltes gràcies.